vosaltres hem volgut representar més que res la ficció. La ficció valenciana té molta gent femenina, entonces hem volgut que la figura nostra fora una xica vestida de jugadora i, com no, més que bé també representant també l'equip femení de la ciutat, del València Club de Futbol. Hem afegit dos monuments significatius a lo que són les ciutats, Sant Sebastià en el Peine de los Vientos i la Pantera Rosa, que així en València la tinguem molt visible a l'entrada de la ciutat. La iniciativa ens pareix fenomenal perquè els moments que estem visquent, els tallers de falles i tota la gent que visquem de la festa de les falles, mai millor dit, les nostres falles han quedat en el taller 2 anys, no tinguem els contrats per a tornar a fer més faena, estem un poquet visquent de lo que mos va eixint, i entonces la iniciativa de l'Ajuntament i del València Club de Futbol ha sigut espectacular.